Em dic Ari Fernández, tinc 17 anys, soc d'un poble de la comarca del Berguedà de Barcelona i he patit assetjament. Jo patia bullying sobretot el fet aquest de ser diferent, d'agradar-me coses diferents, tant la música com el teatre com la dansa. Crec que el bullying també venia sobretot de que jo patia de sobrepès. He estat ingressada 3 cops en un hospital per un trastorn de conducta alimentària. A conseqüència d'això, també ansietat, depressió i aquests trastorns de conducta alimentària són causats principalment d'això. Jo no he patit ni assetjament ni verbal ni físic, però sí que l'he patit, jo li dic com un bullying invisible. Jo me'n recordo d'una amiga de la meva mare que moltes vegades passava per davant de l'escola i em veia a mi assentada sola a les escales de l'escola. Són senyals que potser pots dir, ei, no, és molt normal. I crec que els adults haurien de prestar una mica més atenció perquè a vegades és està sol a les escales, bueno, és perquè li agrada estar sol. Si jo ara pogués parlar amb un assetjador, li diria que mirés si realment el que està fent està bé o no està bé, que es canviessin com una mica la perspectiva i es miressin des dels ulls de la persona que està patint, que vegis molt en compte dels comentaris que fas perquè potser a tu et sembla que no pots fer mal, però realment a aquella persona se li pot quedar molt clavat. Llavors mentalment afecta molt i et pot portar unes conseqüències que et poden afectar a llarg termini. Busca els senyals, atura l'assetjament.